Bon vespre, avui han tingut una jornada marcada per la presència d'aquests nigus mitjans i alts que ens han deixat un ambient enterbolit durant bona part del dia, sobretot a Mallorca i a les Pitiuses, a Menorca han arribat una miqueta més tard durant aquesta hora baixa, però també han acabat per tenir el cel i també amb aquesta presència de pols en suspensió a l'atmosfera, per tant, quan teníem una clariana, el cel no era radiant i quedava amb aquesta mala visibilitat. A tot això no ha fet disminuir les temperatures. Les màximes avui han pujat una miqueta, de fet, sobretot a punts de l'interior i també del sud, hem arribat als 34-35 graus. Podem veure en aquest cas els termòmetres que a la banda de ponent de Menorca s'han enfilat fins als 32 graus a Ciutadella, també al sector d'Esmercadal arribaven al 31,5, cap a Binissalem a punts del Reguer aquests 35 graus, o a la zona de la Universitat. A Palma arribaven també avui a 34, també veiem aquests valors, entorn als 33 al sector de Calvià o a les Pitiuses de Sant Antoni de Portmany, també unes temperatures elevades a Sant Francesc, això també amb unes mínimes que avui han estat càlides i que pensant que nit ho podrien ser una miqueta més amb aquest vent de llevant, de xaloc, els termòmetres podrien anar a pujar una miqueta encara avui vespre. Ara bé, abans de veure com evolucionarà aquesta situació durant els pròxims dies i sobre quin temps ens espera, anem a fer un repàs en aquestes imatges que ens heu enviat i que començàvem amb aquesta sortida del sol de colors vermellosos marronancs per presència d'aquestes pols en suspensió que comentàvem que tenim a l'atmosfera, que es deixa aquest ambient un poquet enterbolit, grisant, quan deixen aquestes clarianes, quan surten una mica també del sol, ja veus que el cel no és totalment blau com en dies anteriors. Sí que el sector de Menorca, Vinibec, que ja veiem com el dematí, teníem un ambient més clar, però s'ha acabat per tapar. També ho veiem a la Serra Tramuntana, en aquest cas a Banyalbufar, amb una situació marítima tranquil·la, que també podíem veure en aquest redol de les portes Canonja, i que continua en general a totes les illes. No canviarà pensant l'estat de la mà durant els pròxims dies, seguirem amb aquesta tranquil·litat, pendents d'un poquet de vent de component nord, que podria entrar a partir de dissabte, però en general, ja veus, la posta de sol marcada per aquests nígols mitjans i també per aquesta pols que ens deixava aquesta posta de sol més enterbolida. De fet, si miràvem les imatges del satèl·lit Meteosat, podrem veure com ha anat evolucionant aquesta jornada i aquesta massa de nígols que ens ha anat arribant, en aquest cas des del sud-est, sí, del sud-oest de l'arxipèlag, avançant cap al nord-est, al sector de Menorca, podíem veure tota aquesta massa de nígols mitjans i alts que ha anat avançant al conjunt de les illes, que finalment ha arribat al sector de Menorca, i també aquestes tempestes que s'han generat a punts de l'interior de la península associades a una mica d'inestabilitat. Tenim aire molt càlid a les parts baixes de l'atmosfera en superfície i aire un poquet més fred cap a l'altura, per tant, augmenta la inestabilitat i es creen aquest tipus de tempesta i també, ja veus, aquestes nígols. I en això també veiem aquests colors un poquet més difuminats que ens mostren aquesta expansió de la massa de pols en suspensió que a partir de dissabte sí que ens abandonaria una miqueta, però demà continuarem amb aquest ambient enterbolit. De fet, la previsió a través del mapa isobàric ens mostra com seguirem, això sí, en temperatures càlides. Durant el dia de demà tornaríem a repetir aquests termòmetres, veiem aquesta massa anticiclònica, també aquests colors vermells que ens associen a aquestes temperatures càlides, i a partir de dissabte sí que ens entraria un poquet de vent de component nord amb aquesta baixa al sector del Golf de Còrsega, entraria una miqueta de vent de component nord-oest, el que faria disminuir una miqueta els termòmetres, sobretot cap al nord de l'arxipèlag, no seria una refrescada molt notable. El que ja dèiem és que demà, pensant que seguirem amb aquest ambient un poc més grisenc, més tapat, i és que la pols en suspensió no ens abandona. Ja podem veure quan tenim aquesta massa de colors més marronancs en les capes mitges i altes de l'atmosfera, el que ens deixa aquest ambient enterbolit en conjunt a la raó de la Mediterrània Occidental, i també veiem com es desplaça finalment cap al nord d'Europa. Això sí, a partir de dissabte, amb el vent de component nord, es acabaria per desfer una miqueta i tindríem una millora pel que fa a la visibilitat. La previsió per demà, doncs bé, com comentàvem, seguirem amb aquest ambient un poc grisenc, encara amb la presència d'aquests nígols mitjans i alts, sobretot demà a Menorca des de primera hora del dematí, amb aquest ambient un poc més tempat, temperatures que no canviaran, de fet podrien pujar una miqueta cap a bandes del ponent, amb aquests 33 graus i unes mínimes elevades que no baixaran dels 20 graus avui a Menorca. A Mallorca, situació semblant, no descartam també qualque brusquina feble, com les que han tingut durant el dia avui, poqueta cosa, i també qualque tempesta seca. No seria descartable amb aquesta pols en suspensió que tenim a les capes altes de l'atmosfera. Ambient grisenc, temperatures que seguiran entorn als 35-36 graus de màxima, i les mínimes que el sector de ponent cap a la Serra Tramuntana, en aquest cas, podrien pujar. No descartant que superem els 25-26 graus, per tant, serà una nit càlida en conjunt i amb aquesta humitat també amb sensació de basca. Les Pitiuses, situació similar, amb aquestes temperatures a la banda del ponent entorn als 34 graus i també no descartant qualque brusca feble al conjunt de l'arxipèlag, però serien puntualitzades i també amb aquest vent de component est amb una situació marítima relativament tranquil·la, alguns revolts
de maror. A la Mediterrània Occidental no canvia, el vent de component est continuarà, en general fruix, àrees de maror cap al sud de l'arxipèlag, força 3 o 4, marejol cap al nord. I això sí, a partir del cap de setmana, dissabte, canvia la situació. Entraríem aquest vent de component nord que comentàvem, nord-est en aquest cas, una miqueta d'agregada, alteraria una miqueta la situació marítima, també cap al nord de les illes, i això també faria que davallessin un poquet els termòmetres al sector de Menorca i al nord de Mallorca. A l'estat del cel, doncs bé, ja ho podeu veure, ambient totalment assolellat, qualque nivolet, poqueta cosa. I pel que fa a l'abans de la previsió, doncs bé, diumenge la mateixa tònica, sobretot durant la primera meitat del dia, a partir del cap vespre podrien arribar ja alguns nius mitjans i altres en conjunt, per tant, acabaríem per entorbolir un poquet més el cel, i sí, que dilluns començaríem la setmana novament amb aquest ambient un poquet més variable, en presència d'alguns nius, que això sí, es retirarien en vistes a dimarts, on podria refrescar una miqueta, però no serien temperatures excepcionals, continuaríem amb aquest ambient d'estiu. Doncs bé, demà acabarem, sempre donarem part al cap de setmana en presència d'aquests nius, però dissabte ambient molt més destapat. Nosaltres aquí ho deixem, que acabo de passar un molt bon vespre.